Els Mossos d'Esquadra han detingut quatre persones acusades de robar bombones de gas freó utilitzat per la recàrrega de neveres a diferents empreses de l'àrea metropolitana. Algunes d'aquestes empreses estaven situades a l'Ametlla, a Mollet, a Montmeló i a Parets del Vallès. Aquestes que veuen són imatges d'alguns dels robatoris comesos per aquest grup, format per un mateix clan familiar i que acumula mig centenar d'antecedents. L'elevat preu d'aquest gas utilitzat per la recàrrega de sistemes de refrigeració, que pot arribar a costar fins a 7.000 euros per una ampolla de 60 quilos, fa que sigui una matèria molt preuada al mercat il·lícit. El preu de venda al públic d'una ampolla de 60 quilos de gas freó té un preu aproximat de 7.000 euros. La investigació es va iniciar al setembre de 2017, quan els investigadors van detectar 27 furts i robatoris en diverses empreses de tota l'àrea metropolitana de Barcelona.